El FIEC Joventut culmina una remuntada de mèrit a l'Olímpic i evita que Blucens Montbus aconsegueixi bitllet per la Copa del Rei per primer cop en la seva història. El joc de la penya ha patit constants alt i baixos, però al final la consistència de Gaffney i Fischer ha assegurat el triomf pels badalonins. Blucens Montbus ha tingut un inici de partit molt bo de la mà de Corbacho, un dels millors triplistes de la Lliga Endesa. L'escorta ha acabat amb 22 punts i 5 llançaments triples convertits de 15 intents. De seguida, però, la direcció de joc de Corey Fischer s'ha fet notar, convertint-se el base en una peça fonamental pels esquemes de Salva Maldonado. Les 9 assistències del nord-americà han estat claus per vèncer el conjunt gallec. Amb cistelles com la de Sabaner, el FIEC Joventut ha aconseguit pal·liar el domini del marcador d'Obradoiro i ficar-se de ple en la lluita per triomf. Els homes de Moncho Fernández tocaven amb les mans el somni de la Copa, però un bon tram final del segon quart ha igualat les coses. Al descans, la penya perdia de 6 punts. En el pas pels vestidors, el júnior de la penya ha rebut un reconeixement de l'Olímpic de Badalona. L'equip de Paco Redondo es va proclamar campió del torneig de l'Hospitalet en vèncer el Real Madrid a la final. Després de l'homenatge, el partit s'ha reprès i ha estat la penya qui ha agafat la iniciativa. Els triples de Corey Fischer i Tony Gaffney han liderat la remuntada vertinegra. Obradoiro no es rendia i seguia lluitant gràcies a la bona mà de Corbacho i Hummel des de l'exterior. A falta de 2 minuts, el FIEC Joventut guanyava per 15 punts i semblava tenir-ho tot sentenciat. Per sorpresa de tots, Blucens Montbus ha aconseguit un parcial de 2-15 i ha disposat de pilota per forçar la pròrroga o guanyar. Al final, el llançament d'Andrés Rodríguez no ha entrat i la victòria s'ha quedat a Badalona.